Al voltant del Dia Internacional del Voluntariat, és un bon moment per reflexionar i per agrair tota la tasca que fan els voluntaris. Tenim voluntariat en molts àmbits, ambiental, cultural, de cooperació, però deixeu-me parlar avui del voluntariat social, segurament el major nombre, però que precisament en aquesta època de pandèmia és el que ha tingut una sacsejada més important. Voluntariat social és aquell que està atenent les necessitats dels col·lectius més desafavorits, està atenent situacions d'exclusió social i ho fa enmarcat amb les entitats no lucratives, associacions i fundacions, que són les que canalitzen tota aquesta tasca altruista. El voluntariat social intervé en la comunitat i el voluntariat social, a part de poder atendre aquestes necessitats, també és molt important perquè ajuda a denunciar les desigualtats, a denunciar les causes de la injustícia que fa que hi hagi gent que no visqui en totes les seves condicions. En aquests moments, el voluntariat té grans reptes, i el voluntariat social en concret s'ha vist desbordat per les grans necessitats de la pandèmia, però també s'ha vist reforçat per aquesta onada de solidaritat. Un voluntariat que es planteja com millorar el seu impacte, que es planteja com fidelitzar la seva actuació i que està sempre, sempre, sempre pendent de les noves necessitats que puguin sortir.